podem obviar que el turisme avui en dia és un bé universal, que no està només en mans de 4, sinó que tothom té dret a fer vacances i tothom té la disponibilitat que té per fer aquestes vacances. Però això no treu que nosaltres no ho haguem de regularitzar, no? I per una altra banda, doncs, com a societat o com a país que som a Catalunya, hauríem de decidir quins són els sectors econòmics en els quals volem afrontar el futur. No podem obviar que som un país de serveis, no? Per el caràcter que tenim, per la posició geoestratègica, per la climatologia que tenim. I això ho hem d'explotar ordenadament. Mantindre els ERTOs fins a final d'any. I després a final d'any en parlarem, no? Perquè ja veiem on anàvem a parar. L'exoneració o moratori d'impostos i taxes, el reduir els costos d'hipoteques i lloguers i aportar liquiditat. Jo crec que en aquests 3 mesos hem après moltes coses i jo crec que el que s'hauria de fer èmfasi és amb el missatge positiu de potser hi haurà un rebrot, però tenim mesures de detectar els testos, amb test de detecció precoç d'on tenim el brot, o tenim una capacitat ara de controlar aquests contagis. Tenim unes mesures a tots els hotels, tant per empleats com per als clients, de mascaretes, de distància social, de percentatges d'aforament. O sigui, estem tots aplicant mesures per garantir aquesta seguretat. Jo crec que ara tenim unes eines i uns coneixements que crec que aquests haurien de ser els missatges. Amb això baixaríem aquest pànic sanitari i jo crec que a poquet la roda la podríem començar a moure entre tots.